Doncs el primer que hem de pensar quan analitzem l'obra de Stanley Kubrick és l'enorme influència que ha tingut un director que només ha fet 12 pel·lícules, més o menys, no? És a dir, té una quantitat de producció, una producció limitada, comparant amb altres directors, i en canvi, les seves pel·lícules han tingut no només un èxit important entre els crítics i el públic, sinó que han tingut una influència cultural enorme. Pensem que hi ha directors contemporanis a Kubrick que treballaven dins del sistema d'estudis durant els anys 50 i a principis dels 60 encara, quedaven alguns, que en el mateix temps en el que Kubrick havia fet 4 o 5 pel·lícules es podien haver fet 10 o 12. Però Kubrick, i aquesta és una altra de les característiques del director, va renunciar a poder produir moltes cintes per poder produir cintes de les quals tingués el control absolut i total del material. És a dir, és un director, o va ser un director obsessiu, molt controlador, que li agradava reconstruir tot el procés creatiu, des de la idea fins a la producció, el càsting i el muntatge. A l'exposició del Centre de Cultura Contemporània es poden veure diferents documents que expliquen una mica fases del procés d'algunes de les seves pel·lícules, no? Diferents processos d'algunes de les seves pel·lícules més conegudes. Se li dona molta importància a les pel·lícules que va fer, les quals hem de pensar que la majoria, per no dir totes, són adaptacions de textos literaris previs, i per tant, hi ha un treball d'adaptació, de guionatge molt important, i sobretot hem de pensar també que menys el cas de Lolita, que és un cas una mica típic, ell va treballar sempre amb productes no molt coneguts o molt reconeguts artísticament, és a dir, utilitzava materials literaris dels quals creia que podia treure un rendiment i els podia fins i tot millorar a l'hora d'adaptar-los en un sentit. Com eren productes no especialment reconeguts, ell podia treure-li algun profit addicional i sobretot la gent no comparava, no? És a dir, l'original amb l'adaptació, perquè l'original era més o menys desconegut. Això no és així en el cas de Lolita, no? Perquè la novel·la de Nabokov sí que era molt coneguda. És parcialment cert en el cas de Barry Lyndon, no? Perquè la novel·la de Thackeray en el seu moment sí que era coneguda, però després, és a dir, durant el segle XX és un producte que va tenir menys vida, que segurament és molt menys reconegut. I en aquest sentit s'assembla molt al treball que també feia Hitchcock. Hitchcock també adaptava una quantitat de textos importants, és a dir, ell sempre agafava textos de referència per adaptar-los al cinema i també treballava amb materials que no fossin molt coneguts ni que tinguessin un reconeixement artístic molt gran. Quan parlem de Kubrick és també interessant parlar sempre dels projectes que no va dur a terme. És a dir, de Kubrick sempre es parla de les pel·lícules que va fer, però també d'aquells projectes que ell no va acabar de rodar mai, no? És molt conegut el cas del Napoleón. Ell va treballar durant anys en la possible adaptació de la vida de Napoleó a la pantalla i al final va escriure un guió, hi han publicats materials sobre la pel·lícula, però finalment va decidir que, és a dir, es va decidir per un tema en part pressupostari, era una pel·lícula molt cara, però en part també perquè hi havia altres pel·lícules sobre el personatge que no havien funcionat, es va decidir aparcar el projecte i Kubrick va encetar altres històries, altres guions i bueno, va aparcar el cas de Napoleó. També és veritat que tenia un projecte sobre uns materials i una novel·la prèvia per fer una pel·lícula sobre el tema de l'Holocaust. No? The Aryan Papers era un projecte que ell portava ja temps estudiant, però que finalment també va ser un d'aquells projectes que Kubrick mai va fer i es va dedicar a fer altres pel·lícules perquè va considerar que aquesta no, que possiblement no tenia la sortida que ell buscava i també que hi havia una altra pel·lícula per aquella època s'estava gestionant i finalment es va rodar i es va estrenar a la llista de Schindler, que ell considerava que era una pel·lícula que ja tenia
els continguts i donava una mica la idea del projecte que ell volia fer. Per tant, quan parlem de Kubrick sempre parlem dels projectes fets, però també moltes vegades parlem dels projectes no fets. Hi ha un tercer element que és interessant, que és l'estil. Ell treballava diferents materials, cada pel·lícula és molt única, però sempre buscava una depuració estilística molt gran, fins al punt que és veritat que cada pel·lícula és única, però en totes, que són de gèneres diferents i que habitualment va saltant d'un gènere a un altre quan canvia de pel·lícula, és veritat que a totes es troba un estil molt depurat i certs elements estilístics que ens permeten reconèixer l'estil de Stanley Kubrick. En aquest sentit, s'assembla a un director contemporani que cada vegada que planteja una pel·lícula planteja com un pas més en la depuració formal, que és Paul Thomas Anderson. No? Paul Thomas Anderson ha fet pel·lícules més de gènere, pel·lícules històriques, i una de les últimes, l'última que ha estrenat, El hilo invisible, on ja directament la depuració d'estil és sorprenent i en part s'assembla, en part sí i en part no, però té algun element de connexió amb aquest estil visualment atractiu, però molt exacte, molt depurat, molt precís, de Stanley Kubrick. En destacaria sobretot el disseny de producció de les seves cintes. El seu control exagerat sobre el contingut també li portava a pensar els escenaris, a dissenyar juntament amb la gent de disseny de producció tot el contingut de les pel·lícules a nivell d'espais i a nivell de recreacions quan hi havia pel·lícules històriques com Barry Lyndon. I clarament es pot veure que una part important de l'èxit de les seves pel·lícules és la seva concepció espaial. La idea de que el cinema és temps i espai, però que aquest espai necessita un tractament específic i que aquest espai també està vinculat amb un procés de reconstrucció absolutament precís, exagerat, coses que li portaven, per exemple, a intentar aconseguir materials originals quan estava fent pel·lícules d'època, a tenir atrezzos que realment corresponguessin a l'època històrica, sobretot respectant exactitud. Ell havia treballat en diferents pel·lícules històriques, però quan va fer Barry Lyndon, el cas és que, i és molt conegut l'exemple, no?, i l'anècdota, va intentar fins i tot que les escenes estiguessin il·luminades només amb la il·luminació que correspondia al moment històric de la pel·lícula. És veritat que hi ha llum artificial en alguns casos i que hi ha un treball també una mica cinematogràfic en el sentit de que era impossible rodar només amb condicions de llum natural en molts casos, però també és veritat que, i aquest és un component també de Kubrick és un gran narrador, però també és una persona molt preocupada per la tecnologia. Llavors, com a director preocupat per la tecnologia, quan no tenia les càmeres precises o els objectius o fins i tot els materials que necessitava, explorava, investigava a veure si podia aconseguir els materials d'algun lloc. I l'anècdota també és molt coneguda, però és certa, va encarregar la construcció de lents específiques i especials, Zeiss, per poder rodar Barry Lyndon com ell creia que s'havia de rodar. Sempre ha estat un director molt preocupat per la tecnologia, per els formats de pantalla, i això té una certa lògica si pensem que és una persona i un director preocupat sempre per l'impacte que el producte ha de tenir sobre l'espectador. És veritat que hi ha pel·lícules que van anar millor de públic i altres pitjor, però sempre va tractar temes polèmics, sempre va tractar temes que estiguessin d'actualitat, per molt que fes pel·lícules històriques en alguns casos, i la prova és que moltes de les seves pel·lícules van tenir problemes tant amb la censura com amb les autoritzacions preceptives per poder ser projectades. Per tant, això ens demostra que com a director era un director sempre atent a l'impacte que les històries podien tenir sobre els espectadors.